Parlamentario Republicano tiene la palabra el señor Salvador Iduch por un tiempo de 5 minutos. Bé, gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. On hem arribat? Evidentment, els recordo que estan al govern. Ens trobem davant d'un problema que afecta directament la butxaca de les classes treballadores, la reduflació. Traduït, cada dia aprenem alguna paraula nova aquí. Traduït i perquè ens entenguem tots i totes, la reduflació és una pràctica perversa amb l'objectiu d'intentar estafar l'incaut consumidor. Intentar. Aquesta pràctica consisteix en encongir els productes, a reduir el seu contingut, mentre el preu es manté o fins i tot augmenta. Pagues el mateix per menys. Així, productes bàsics com les caixes de cereals, la llet infantil, el detergent, etc., productes de consum diari han disminuït la seva mida sense que els preus s'adaptin a la realitat. O un paquet, per exemple, que fa 2 dies passava 500 grams de macarrons, avui em porta 440 o 450 grams, però sense baixar el preu. No només és cosa d'espanyols i de catalans, ho fan moltes multinacionals, Colacao, ho fan Pastes Gallo, ho fan moltes altres companyies. Malauradament, la picaresca està molt ben estesa, no només en un sol país, com alguns pensen. És a dir, ens imposen una dieta forçosa en porcions més petites, però amb el mateix preu. Fora conyes, aquesta situació no només és injusta i menyspreable, sinó que també incrementa en casos extrems la pobresa general de centenars de milers de persones a tot l'Estat. La reduflació s'ha sistematitzat a partir de la pujada dels preus dels productes bàsics d'una manera inacceptable. Els perjudicats, com sempre, són les classes treballadores, que veuen com el seu poder adquisitiu es redueix encara més. Lamentablement, l'OCU calcula que un 7% dels productes de la cistella de la compra estan afectats per la reduflació. I és irònic que mentre es parla de prosperitat i de creixement econòmic i ser una de les economies que va com un tiro i una de les grans economies occidentals i que el PIB continua creixent, les grans multinacionals dels productes bàsics i distribuïdores continuen amb grans beneficis. La realitat és que els productes es fan més petits i els salaris també. No només és la reduflació, sinó també els salaris i altres problemes, però aquest és un altre. El problema, com deia abans, no és només la reduflació, que és una injustícia, més d'un sistema on les grans empreses i el gran capital, no parlem del botiguer, parlem de les grans empreses i el capital, s'enriqueixen a costa de la classe treballadora. La inflació, no causada pels treballadors, l'augment del preu de l'energia, les retallades en serveis públics, essencials com la sanitat, l'educació, l'habitatge, demostren clarament la necessitat d'un canvi de model econòmic que prioritzi el benestar de la població i redistribueixi la riquesa de manera més justa. Digue-li si volen socialisme. Digue-li si volen socialisme, però de veritat. És per això que avui, i des d'aquesta tribuna, instem el govern a prendre mesures contundents per combatre la reduflació i protegir els consumidors. S'ha d'actuar amb la màxima urgència per garantir un mercat transparent i just. Estem d'acord en crear, doncs, un índex de reduflació. D'aquesta manera es podrà monitoritzar el canvi en la mesura i el pes dels productes en relació al seu preu. Instem els sindicats i a les associacions de consumidors a dir en noms i cognoms quines empreses estan fent un ús fraudulent del pes i de les mesures. Exigim un etiquetatge que sigui transparent. Les empreses han d'indicar clarament si hi ha hagut un canvi en la quantitat o en la mesura del producte. Incentivar la innovació en bases sostenibles. Implementar un sistema fiscal progressiu que gravi amb justícia els beneficis de les grans empreses. En resum, el govern té el deure de garantir la protecció dels consumidors i lluitar contra les pràctiques comercials deslleials. La reduflació és un problema real, és hora d'actuar amb decisió. Per això donarem suport a aquesta proposta i a totes les propostes que calguin per lluitar perquè un mercat sigui més transparent i més just. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Salvador. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra
El señor Martín Urriza, por un tiempo de 5 minutos.